Mentre la pandèmia ha continuat impactant sanitàriament, alguns indrets de Molins han patit una gran transformació. I la vida, tot i que de forma diferent, ha continuat. L'anuari t'explica, a fons i en clau local, com. Anuari Viu Molins de Rei 2021. Conviure amb la Covid. Disponible a les llibreries i a la Fira de la Candelera.